Dedicaré aquesta cançó a tota una família que hi ha aquí, que ara està complerta. I aquesta gent ja riuen. Això va pel Xavi, per l'Anna i sobretot per l'Ona. És una cançó que vaig escriure. Vaig escriure fa molt temps. Pensant en les expectatives que posem a vegades amb els fills i alhora amb les expectatives que posem amb el país que ens agradaria tindre. Un país lliure, menys consumista. Un país amb menys lleis i més justícia. La vaig titular Torna a néixer i la vaig imaginar com una cançó de bressol. Passat molt temps sense tocar-la, perquè a vegades la política em fa molt de fàstic. Torna a néixer. Quan comencen a córrer i saps que llibertat significa deixar créixer, estimar, protegir, però sobretot saber cedir el relleu. Allò que som, allò que som.
cal tornar a néixer per emprendre aquest camí. Ens cal tornar a néixer, tornar a néixer. Ens cal tornar a néixer. Ens cal tornar a néixer. Tornar a néixer. Gràcies.